Hola, bon dia. Som els membres del grup de Planistòria. Aquest grup està format per la Iris, el Rafa, l'Iza, que no ha vingut, i jo, la Baracat. I us anem a explicar la prehistòria. La prehistòria té tres etapes, que són el Paleolític, el Neolític i l'edat dels metalls. Començarà el Rafa explicant-vos un petit resum del Paleolític. Paleolític, que vol dir pedra antiga, va començar fa més de 2.000 anys i va acabar amb l'invenció de l'agricultura. Ara la Iris us dirà un petit resum del Neolític. Els homes i les dones, a l'època del Neolític, van aprendre a domesticar-se els animals i a conrear la terra. Amb aquests avenços s'inaugura una nova època, el Neolític, que vol dir nova pedra. Ara jo us diré un petit resum de l'edat dels metalls. L'edat dels metalls és l'última etapa de la prehistòria, perquè es va inventar el metall. El primer metall que van descobrir va ser el coure. Més endavant van descobrir el bronze i finalment van descobrir el ferro. I ara us parlarem del Paleolític. Començaré jo explicant-vos com habitaven. Al Paleolític habitaven a les barmes de les roques i a l'interior de les coves. Els homes i les dones del Paleolític no tenien un habitatge fix, és a dir, eren nòmades. Ara Rafael us dirà de què s'alimentaven. S'alimentaven de la caça, la recol·lecció i la pesca. Ho fèiem amb els arpons que fabricàvem amb les eines i els ossos dels animals. Aprofitava la carn per menjar, la pell per fer els dits i els tendons per fabricar coles. Ara la Iris us explicarà què van descobrir. Al Paleolític van descobrir el foc i l'art rupestre. El foc va ser un gran avenços perquè va permetre que coure els aliments, il·luminar-se dins de les coves, protegir-se d'altres animals o grups de caçadors i escalfar-se a l'època freda. Ara us parlarem del Neolític. Començaré jo explicant-vos com habitaven. Al Neolític es van establir en poblats al costat dels camps de cultiu. Van deixar de ser nòmades i es van convertir en sedentaris. Ara el Rafael us explicarà de què s'alimentaven. S'alimentaven de domesticar animals i conreaven llegums i cereals. Domesticaven cabres, porcs i ovelles. Ara la Iris us dirà què van inventar. Al Neolític van inventar la ceràmica i els fusibles. La ceràmica. Els estres de fang els cuien a forns molt bàsics, el forns i el tele. Va permetre l'aprofitament de fibres naturals, com la llana i el gim, per elaborar teixits. Ara us explicarem l'edat dels metalls. Començaré jo dient-vos què van desenvolupar. Van desenvolupar la metal·lurgia i els megalits. Ara l'Iris us dirà què van inventar. Van inventar la roda i la vela dels vaixells. Ara l'Iris us dirà un resum de tota la prehistòria. El Paleolític eren nòmades. S'alimentaven de la recol·lecció de plantes, la pesca i la caça. I van descobrir el foc i la rupestre. Al Neolític es van establir en poblats. S'alimentaven de conrear la terra i de domesticar-se animals. I van inventar la ceràmica i el fus i el teler. A l'edat dels metalls van desenvolupar els megalits i la metal·lúrgia. I van inventar la roda i la vela dels vaixells. Fins aquí us deixem. Esperem que us hagi agradat.